Parlant de seguretat, estar preparats per afrontar la ciberdelinqüència és una de les prioritats de la policia de proximitat, les policies locals. És fonamental per saber actuar davant les màfies que cometen estafes en línia i això implica formar-se. I això és el que han fet avui a Sant Andreu de la Barca. Manel Gómez, què tal? Molt bona tarda. Exactament què s'ha fet avui? Bona tarda, Vanessa. Com tu deies, la ciberdelinqüència està cada vegada més especialitzada i més professionalitzada, no tan sols en l'àmbit d'estafes monetàries, sinó, per exemple, en l'adoctrinament terrorista o l'assetjament a menors. La intel·ligència artificial també és una de les branques que s'ha tocat aquest matí a les jornades que s'han fet a la comandància de la Guàrdia Civil de Sant Andreu de la Barca. La intel·ligència artificial és cada cop més utilitzada per aquestes màfies per atacar a través d'internet. Com dèiem, la Guàrdia Civil, la comandància de Sant Andreu de la Barca ha dut a terme aquestes jornades especialment pensades per policies locals. Com tu deies, la policia local és la policia de proximitat de la ciutadania i són els que en principi han de començar a afrontar també aquest primer repte que és la ciberdelinqüència, que diríem que ja és un repte que tenen diari. El general en cap de la Guàrdia Civil i cap de la zona de Catalunya, Pedro Antonio Pizarro, ha volgut destacar aquesta importància de formació de les policies locals, encara que també estava oberta a altres cossos policials, sobretot han anat policies locals d'arreu del país. Ell ha volgut deixar clar, per exemple, aquest matí en una frase molt contundent, que la ciutadania no se l'ha de deixar desatesa per una manca de coordinació de cossos policials. Y debemos de protegerlas donde interactúan, y en este caso, precisamente en la red. ¿Cuántas personas mayores validamos, leemos correos con suplantación de identidades que es parecido o igualito al banco de la Caixa, al banco de no sé qué, y ahí estamos perdiendo el dinero? ¿Cuántos delitos se cometen en la red? ¿Cuántas pérdidas de dinero? ¿Cuánto ransomware? ¿Cuánto fraude de mascotas, enamoramientos, herencias? ¿Cuánta cifra negra hay de estos delitos? Com podem veure, la importància d'aquesta formació en ciberdelinqüència per a les policies locals és cabdal per afrontar aquests reptes del present del dia a dia. Perquè facis una idea, Vanessa, de la importància que li donen les policies locals en aquest tipus de delinqüència, han anat més de 250 policies d'arreu del país, però sobretot deixen donar-te una dada que ha dit el general. Dels 130.000 delictes penals de l'any 2023 que va recollir la Guàrdia Civil, el 90% són delictes relacionats amb la ciberdelinqüència a les xarxes. Una xacra que la tenim aquí al dia a dia i qualsevol cos policial ha de saber afrontar-ho. La qual cosa ens fa pensar que no ens estranya que per ell sigui una prioritat poder lluitar contra aquest tipus de delicte. Gràcies, Manel. Pues ya lo sabes. Cuando te pregunten cómo te has enterado, tenlo claro. Di por Sant Andreu Televisió.